Hola, sóc la Clara Massons i sóc organitzadora professional. Avui us ensenyaré un mètode per plegar la roba dels nostres nadons perquè s'aguanti perfectament recta a l'armari i la veiem a simple vista, tant un punt obrim el calaix o obrim les portes de l'armari. Començarem per aquesta samarreta d'aquí. Són nadons o fins a 2 anys, és el mateix sistema. Poso la samarreta cap amunt, plego una miqueta, vaig a buscar l'altre cantó i faig 2 plecs. I se m'aguanta així en vertical. Poso aquí. El jersei és el mateix sistema. De fet, és el mateix sistema que fem servir per nosaltres. El que passa que, com que és robeta més petita, ens pot semblar que té més complicació, que s'ha de fer d'una altra manera. Però en realitat ho podem fer igual que pleguem la nostra roba a l'estil Marie Kondo, en vertical. Posem els pantalonets cap amunt. Si els pantalonets són així, de nadó, es fa igual, Es fa igual, no té més secret. Tanco aquí una miqueta i faig un plec. I el body el faré igual que una samarreta. Tanco aquí i poso la manigueta, tanco i poso aquí, recullo aquesta part del body així i faig un plec més. Posarem aquests organitzadors que ens aniran molt bé. Així és com ha de quedar. Mireu, posarem així, en vertical, i a tot aquí aniran els bodis. En un altre com aquest, o que ens vagi bé que tinguem a casa o que comprem, tots els jerseiets. En un altre, tots els pantalons, endreçats per colors. Aquí, per exemple, les manoples d'eixugar-se la carona. Les poso totes rectes i els mitjonets també quedaran així, plegadets en 2 i ja està. Espero que us serveixi i que el vostre armari estigui molt organitzat i sigui molt relaxant.